El Pla de l'Estany ha commemorat la Diada de Catalunya amb diferents actes celebrats al cap de setmana. A banda de l'acte protocolari de Banyoles, a Cornellà del Terri també han mantingut la tradició de celebrar un acte institucional amb parlaments, una actuació de la Coral La Vall del Terri i un esmorzar popular. Aquest any l'acte es va fer a primera hora del matí del propi 11 de setembre. D'aquesta manera s'encaixava en l'agenda d'activitats que hi havia al municipi sense interferir a cap altra proposta. L'alcalde de Cornellà del Terri, Salvador Coll, va aprofitar els parlaments per demanar unitat als partits del govern i el compliment del mandat de l'1 d'octubre. A més, cal destacar que estem davant d'un procés també que s'ha enrevessat, no?, políticament a nivell de país. Per tant, hem de sortir al carrer, hem de, en els petits municipis, fa 5 anys de l'1 d'octubre, fa 5 anys d'aquella preparació del referèndum, i els municipis van tenir un paper importantíssim. Les veïnes i veïns van tenir un paper destacat en aquell 1 d'octubre. I per tant, no hem d'oblidar, el poble demana la confirmació, l'assoliment del resultat que va haver-hi en el referèndum de l'1 d'octubre, i per tant des dels municipis reivindiquem aquesta unitat i aquest procés cap a la independència. Ja hem vist cap on ens porta l'estat espanyol, ja hem vist el llop i les set cabretes, no?, com el conte llop i les set cabretes que està fent el govern espanyol. Per tant, no hem de caure, no hem de caure amb les potes enfarinades que ens ensenyin sota la porta. Tenim clar el nostre full de ruta, per tant hem de tenir clar que el nostre camí cap a la independència és irreversible. Altres municipis, com Porqueres, van preparar propostes durant tot el cap de setmana. Les activitats van començar el divendres al vespre amb el sopar groc, al que van assistir més d'un centenar de persones. El dissabte a les 2 del migdia va continuar amb un dinar també multitudinari a Can Carreres, que va anar seguit d'una tarda de ball de la mà d'Àngel Puertas. El mateix diumenge 11 de setembre també es va fer una audició de sardanes amb la principal de Porqueres a la plaça 11 de setembre. Estem en una situació que no hem guanyat, però no hem perdut. Estem a 5 anys, doncs, ja de la celebració d'aquest 5è aniversari de l'1 d'octubre, on la situació era completament diferent, no?, on l'eufòria que es vivia. Però això també ha de servir per aprendre'n, i sobretot doncs, ho vam tenir a tocar, com deia el manifest. No va ser possible, però el que hem de fer ara és no buscar culpables, sinó buscar solucions i tornar a dir, doncs, aquell va ser el punt on vam arribar, doncs ara el que hem de fer és tornar-nos a replegar, tornar-nos a concentrar per continuar des d'aquell punt i continuar endavant. Per la seva banda, Esponellà i Fontcoberta van celebrar el dia amb caminades. A Esponellà es va mantenir la tradició de pujar fins al castell, on es va plantar un any més l'estelada, es va llegir un manifest i tots els assistents van poder esmorzar plegats. A Esponellà tenim aquesta petita tradició, que és sempre al matí del dia 11, pujar aquí al castell. Un castell que està molt vinculat a 1714, perquè bé, el senyor del castell d'aquell moment és un dels personatges que van anar a Barcelona a defensar Barcelona dels Borbons, i per tant doncs, pujar aquí al castell té aquest punt de recordar aquells fets de 1714. A Fontcoberta la caminada va començar a les 9 del matí. Aquesta també és una tradició del municipi, de començar la diada amb una caminada i deixar així la tarda lliure per poder assistir a la resta d'actes que s'organitzen arreu del país. Aquest any es va optar per la ruta als Quatre Termes, que passa per la platja d'Espolla, Roca Foradada, Sant Galderic, el bosc dels antics hangars d'aviació i la Ferrés. Un cop acabada la ruta, es va tancar la jornada amb un esmorzar popular, la lectura d'un manifest i la cantada dels segadors. Bueno, aquest any hem fet això perquè va agradar molt. Temps enrere vam fer una caminada nocturna i vam fer aquesta, vam inaugurar aquesta, la dels Quatre Termes, que està bé, és una caminada que té uns 6 quilòmetres, aproximadament com la Volta a l'Estany, apta per tots els públics, i bueno, hem aplegat aquesta quarantena de persones que han vingut a fer la caminada, més o menys com cada any. A Palol de Revardit es va commemorar la Diada de Catalunya amb un sopar popular el dissabte al vespre. A les 9 de la nit, desenes de persones es van trobar al pavelló municipal per compartir un sopar plegats, gratuït, per tots aquells empadronats a la població. Després de l'àpat es va poder veure el concert de Marc Grabulosa. Després d'uns anys de no poder celebrar aquesta festa, que sabeu que és una tradició al nostre municipi celebrar la nostra festa nacional, la Diada Nacional, i ho fem doncs, a l'entorn d'una botifarrada o d'un sopar com aquest d'avui, i per tant després de 2 anys de no poder-ho celebrar, avui ha estat doncs, bé, una retrobada molt bonica doncs, amb tots els veïns del municipi. La gent ha respost molt bé, i com podeu veure doncs, aquí som una bona colla doncs, que celebrem aquesta Diada de Nacional i aquesta Diada de Reivindicació Nacional, i que per tant doncs, està molt bé que com a poble i com a país
doncs siguem capaços de fer aquests actes, que també són un acte de reafirmació nacional, no? Com a país i com a poble. Camós també va optar per celebrar la Diada la nit del 10 de setembre amb un concert d'havaneres del grup Terra Endins. La plaça de l'Ajuntament es va omplir de gom a gom per celebrar la Diada amb els veïns i veïnes, gaudir de la música i prendre rom cremat. És ja tradicional, el dia 10, sempre a aquesta hora, fem el concert, un concert amb el grup Terra Endins per celebrar el Dia Nacional de Catalunya. I bueno, una vegada més ho celebrem amb moltes ganes de celebrar-ho i moltes ganes d'animar la gent a defensar la nostra terra, Catalunya, i a veure si per una vegada per totes tots ens unim i aconseguim que Catalunya avanci i no faci passos enrere com sembla que últimament anem, però no que la gent sigui optimista, que hem de seguir endavant. A Serinyà també es va mantenir la tradició i l'11 de setembre van commemorar la Diada amb un concert de havaneres i rom cremat. En aquest cas, també es va poder gaudir de la música de Terra Endins. Sí, sempre mirem de que cada any doncs, vingui un grup diferent. Evidentment, doncs, mirem de que grups de la comarca doncs, puguin venir, no tots els anys, però sí que vagin vinguent un any rere seguit. I aquest any, doncs, l'11 de setembre, les havaneres doncs, les cantaran el grup Terra Endins. A Vilademuls també van commemorar la Diada amb un ofici solemne a l'Església d'Orfes, un dinar popular al pavelló de Vilamarí i la lectura d'un manifest.